reivindicació aquest any és superimportant perquè portàvem molts anys pensant que teníem moltes fites aconseguides, ens havien relaxat i hem vist que això no s'ha acabat, que hem de continuar treballant. Aleshores, la implementació de la llei 11/2014 és fonamental, volem que sigui desplegada totalment i a banda d'això tenim moltes altres coses que queden, són flecos que esdevenen de la no aplicació o canvis en les lleis que estan al voltant de la llei de matrimoni igualitari i que no s'han canviat. Per exemple, en les qüestions de l'adopció, les famílies LGTBI no tenim accés a les adopcions en l'estranger perquè el nostre país fa convenis amb països que són LGTBI fòbics i ens tenen vetada l'entrada. I aleshores, per adoptar aquí a Espanya, has d'estar 8 anys d'espera. Generalment, les famílies LGTBI accedeixen a la maternitat-paternitat una mica tard, perquè allò de concebre que tu pots tenir una família, quan no t'ho han ensenyat mai, no s'ha ensenyat a les escoles, no s'ha normalitzat, no s'ha visibilitzat, és difícil. Què passa? Que necessitem tècniques de reproducció assistida que també ens ajudin a accedir a la maternitat una mica més aviat, en la pública. La pública té una porta oberta, però és bossa petita. Hi ha més demanda que no pas oferta. Només hi ha un hospital que té aquest servei per a tot el territori, per a tota Catalunya. I després les escoles, lo de les escoles és quelcom que clama al cel. Necessitem formació al professorat, necessitem que es parli d'aquesta qüestió de gènere, d'igualtat, d'estima, d'homofòbia, que la gent sàpiga com funciona el bullying, com evitar-lo, no només amb protocols, sinó a més, que estan molt bé, però a més amb implementació de programes, de les assignatures i de formació al professorat. Això és fonamental. Les famílies estan cansades de tatxar els documents nom del pare, nom de la mare, sisplau. Som famílies, nom de la família, nom del progenitor 1, progenitor 2, sigueu inclusius. No deixem tot en mans de les associacions, sisplau. Nosaltres arribem fins on podem.